Bon dia. Avui us volia compartir la segona part dels últims estiraments que vam fer, que eren estiraments per sentir el fluir de l'energia en el nostre cos. Aquests són per mi un xic més fàcils que els que us vaig compartir l'altre dia. Es tracta de tenir una cama estirada i l'altra aquí doblegada amb el taló direcció cap al pubis. Posarem una mica de música, que sempre ajuda i acompanya. I aquí recolzarem la mà del genoll que tenim doblegat a la terra, tan a propet del nostre gluti com puguem. Posarem el peu en punta i inhalarem elevant el nostre braç, allargant al màxim la nostra columna. Exhalarem baixant pel nostre canal central, deixant caure la nostra pelvis enrere, acariciant. I quan arribem a la terra, aquí inhalem, carregant el pes sobre el nostre genoll i la mà que tenim darrere i obrint el nostre cor amb el punt del melic ben actiu, que no es dobleguin les lumbars. Obre't al màxim. I a l'exhalar, torna per on has vingut. Acaricia la terra. Posa ara el peu en flex. Inhala, levanta per tot el canal central de nou. I d'aquí, exhala, anant cap a la cama que tens estirada, baixant frontalment. Deixa anar el cap, permet que aquest flueixi amb el moviment. Inhala de nou, eleva't i torna a realitzar la seqüència. Exhala, peu en punta. Inhala i expandeix-te. Exhala i deixa anar el cap. Inhala i creix de nou, peu en flex. Exhala i ves cap a la cama. I realitza el cicle d'aquest moviment al teu ritme, al ritme de la teva respiració. Escoltant quin és el teu i respectant-te'l. Sí? Acabat una cama, sempre hauríem de fer l'altra per tal d'equilibrar els dos costats i equilibrar la nostra part més masculina i la nostra part més femenina. Desitjo que aquests siguin una mica més fàcils que els del dia anterior i els puguis practicar sense problemes. Satnam, fins demà!